d'acabar l'ofici estem a Solsona i esperem doncs, que pari de ploure, que permeti la ballada dels improperis, les seves anades, les seves pujades, fins a la catedral. Avui, Festa Major de Solsona, la Mare de Déu del Claustre, el gaudeix la festa. La Festa Major de Solsona es basa en les baixades i pujades que fa el consistori, acompanyat de diferents balls, des de l'edifici de l'Ajuntament fins a la catedral. Fan aturades a la plaça Major per fer les ballades. Els solsonins anomenen improperis a les diferents manifestacions de les cercaviles. La pluja fa la guitza i, finalment, encara que pari de ploure, el terra està mullat. Fa molts anys que no plou per Festa Major, però la reacció és ràpida i fàcil. Es ballarà dins la catedral. L'espai és gran, gairebé com la plaça Major Solsonina. Per fer-ho el més similar a les ballades a l'exterior, s'improvisa una llotja com la de la plaça per les autoritats i els improperis fan l'entrada pel passadís que deixen els bancs. Els primers a ballar són els ossos i són els més peculiars de tots els improperis. És possible que existissin balls com aquests arreu del territori, però només s'ha conservat a Solsona. D'ells ja es té notícia l'any 1431. S'expliquen dues històries. La primera, més llegendària, explica que són els primers pobladors de Solsona i se'ls permet tornar cada any per Festa Major. L'altre cobrien pas a la cercavila i ara fan un ball que recorda aquesta funció. Després és el torn dels cavallets, referenciats l'any 1692. Tot i tenir un origen en la lluita dels moros i cristians, la part negativa del ball s'hauria esborrat i ara representen, simplement, una cavalleria. Desfilen també a les anades i vingudes del consistori i els balladors són, rarament, nens. Pocs metres d'on s'està ballant hi ha el claustre de la catedral solsonina. Allà el Carles Freixas ens explica l'origen de celebrar la festa aquest dia. La Festa Major de Solsona s'inicia el 1653 arrel d'un vot de poble que la ciutat de Solsona fa a la Mare Déu del Claustre i la declara patrona de la ciutat. Després, l'any 1900, aquest vot de poble ratifica i se li entrega, si fins ara se celebrava el 8 de setembre, el dia 9, com la Mare de Montserrat té el dia 27 d'abril,
o la Mare de la Mercè el 24 de setembre, doncs aquí ho celebrem el 8, que és la Mare de les Trobades, i el 9, que és la Mare Déu del Claustre, la festa pròpia d'aquí. Bé, la tradició popular és la imatge de la Mare del Claustre, és una de les escultures en pedra més important del romànic que tenim a Catalunya i gairebé, podríem dir, a nivell europeu. No té cap altra escultura semblant dins del nostre territori, per buscar models semblants que l'anar a França i fins i tot a Alemanya. Diu la tradició popular que la Mare Déu del Claustre, els claustres on estem ara, va estar amagada a dins del pou i, segons la tradició popular, uns nens jugaven a pilota aquí en aquest claustre i al caure'ls-hi a dins van mirar si veien la pilota i un d'ells va caure i els altres amics van marxar esporuguits pensant que s'havia ofegat. Doncs la tradició popular diu que la mare buscava el vespre a veure on era el seu fill i va venir cap aquí als claustres de la catedral i va veure una llum resplendent que sortia dins el pou i que li deia: mareta, no us afligiu, que ja trobo qui ajuda em dona. I la tradició diu que van sortir el nen amb vida i la imatge de la Mare del Claustre. Sigui realitat o llegenda, és la nostra història, la nostra cultura popular de la nostra ciutat. I després del Ball de Cavallets, li toca al drac. És una figura històrica, original de 1692. El seu ballador és el Jordi Soler. Cas molt excepcional, doncs, de poder efectuar els ballets a dins de la catedral. De fet, només ha sigut el segon cop que s'ha dut a terme així. I, bueno, realment és una sensació molt diferent, tot i que el Ball del Drac en concret no es pot acabar desenvolupant com a tal, no? Doncs que acaba en un esclat de fuets representant l'infern, doncs el foc. Però bueno, aquí el traiem una mica de context, doncs, pel fet de que, clar, estàs, doncs, en una església i és evident, doncs, que el tema foc i tot el que representa, doncs, tampoc no s'hi ve molt, però molt bé. La veritat és una... El ball es fa molt més tranquil, més vigilant, però bueno, com a mínim es pot desenvolupar i es pot veure amb la resta de ballets. Bueno, el drac fa els 325 i, bueno, també és maco, doncs, poder fer ballar en aquesta efemèride, doncs, que d'aquí 25 anys segurament ja no ho podrem fer, però com a mínim, doncs, mira, és maco poder-hi ser ara. El drac, doncs, ara deu fer uns 96 quilos, perquè està fet de fusta i en la seva major part tota l'estructura és fusta i llavors, doncs, hi ha molta part de cartró i, clar, i realment, doncs, clar, acaba sent un element força pesat i bueno, per això tampoc hi ha molts balladors que s'hi volen ficar. No estan pel pes, que és el que diem, és que no és pel pes, perquè el pes al final, doncs, hi hauria molta gent que el pot portar, però és un element que fa respecte. Aquí, els nans, que van néixer per desplaçar sense èxit els ossos, també fan el seu ball. I després és el torn del Ball de Bastons. Aquest Ball de Bastons no s'assembla gaire al que es troba pel territori, sinó que té un estil menys guerrer i més de reverència. Un símil el tindria ben a prop, a Cardona. Els balladors són nens i, a banda d'executar les coreografies, també reciten una sèrie de versos dedicats a la Mare de Déu del Claustre.
amb els barrets, recullen diners i llaminadures. L'àliga representa Sant Joan i el triomf de l'Evangeli, o simplement el poder, és l'animal que vola més alt. També, amb el pas dels anys, ha passat a representar la ciutat en la seva majestuositat. El ball de l'àliga es reserva per ocasions especials, a manera de salutació. Tot i que la seva presència és anterior, la figura actual data de 1956. I per acabar és el torn dels gegants, estimadíssims a la ciutat de Solsona. Dues parelles de gegants, els vells i els joves, s'acompanyen de la Flabiolaire al mig per executar la seva dansa. Es diu Flabiolaire i és un fet que es falla des de fa molts anys i sobretot el ball de gegants, que hi té un paper molt rellevant, la figura d'entremig dels gegants que toca el solo al principi, també acompanyat de la copla. I per mi és molt especial poder-ho fer i molt xulo de viure-ho de tan a prop i un orgull de poder-ho fer cada any al Vall de Gegants amb els meus companys de la copla, també. El Flabiolaire, que ja és a la copla, ja és l'encarregat de fer aquest Vall de Gegants, que fa centenars d'anys que s'està fent i bé, ara em toca a mi, fins que agafi algun relleu de flabiol, també cada any per Corpus i per Festa Major realitzo tots els ballets amb la copla, però l'últim que és el ball de gegants i participa el Flabiolaire vestit tradicionalment, amb el barret i el vestit vermell, i flabiol i tamborí popular o tamborí de copla. El gegant vell no ha canviat d'aspecte des del segle XIX i de gegants sabem que a Solsona n'hi ha com a mínim des del 1675. Els actuals són obra de Manel Caserres i Boix, que va iniciar una nissaga que ja va per la tercera generació, que s'encarrega de vetllar per la imatgeria festiva de la ciutat. I això és tot per aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem des de Solsona, avui a la Festa Major de la Mare de Déu del Claustre. Tornem en el següent capítol, amb més cultura popular i tradicional. Ja sabeu que si voleu veure qualsevol dels nostres programes, els podeu mirar a xiptv.cat. En portem més de 300. Adéu-siau.